Hola, què tal? I molt benvinguts a aquesta secció Els laics parlen de l'Evangeli. Un Evangeli, el d'avui, molt important, perquè és un Evangeli que ens parla de caritat, d'amor i d'agraïment. Els deixebles li plantegen un problema a Jesús, que només tenen 5 pans i 2 peixos. Jesús no s'espanta pels pocs recursos, sinó que el que fa és alçar els ulls al cel, dir la benedicció, partir els pans i el donar als seus deixebles perquè els donessin a la gent. Fixeu-vos la reacció davant l'escassetat. Alçar els ulls al cel, dir la benedicció, és a dir, donar gràcies a Déu per tot el que tenim, sigui poc o sigui molt, i partir els pans, el compartir. Compartir el poc que tinguem. Aquesta és la veritable riquesa, perquè en realitat som caducs, som pols, som passatgers en aquest viatge per la nostra vida, però amb un optimisme cristià d'esperança, el partir el pa ens dona aquella felicitat que realment ens fa perdurar en l'estat d'amor i benestar. Importantíssim, alçar els ulls al cel, no tenir una mirada tan terrenal, tan egoista moltes vegades, tan poc propera a l'amor de Déu. Hem d'allunyar-nos del mal, allunyar-nos del maligne. A vegades s'acosta a nosaltres, ens hem d'allunyar d'ell. I com allunyar-nos d'ell? Amb amor. Posant amor, compartint amb les penes que ens trobem, amb els pocs recursos, les poques forces, les poques energies que tinguem, alçar els ulls al cel, donar gràcies a Déu i partir. Compartir-nos, partir el nostre temps pels més necessitats, pels aquells que necessiten de la nostra escolta, del nostre consell. D'aquesta manera, aquest Evangeli es farà realitat dia a dia també en la nostra vida. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un molt bon dia.